Estic molt contenta de tornar a organitzar un curs de sanació prànica després d'uns anyets de parar en aquest sentit. I per mi la sanació prànica o el pranic healing en realitat va ser una de les entrades a, a les teràpies, no? A les teràpies alternatives, i va ser una porta d'entrada a poder comprendre el món subtil, el món de les energies, d'una forma clara, senzilla, ben estructurada, amb, amb un rerefons, jo diria, com molt clar, i defugint una miqueta de les supersticions, de l'haver de creure cegament, no? És com un curs que té l'aspecte teòric i pràctic i no demana una fe cega, una creença, sinó que proposa doncs, avaluar intel·ligentment les teories, les propostes, i després comprovar-ho amb la pràctica, no? I que a partir de la pràctica tu puguis treure les teves pròpies conclusions. Així que jo vaig fer per primera vegada el curs l'any 2008 a l'Índia, vaig arribar-hi per casualitat, i estic molt contenta de també poder contribuir a que es pugui difondre aquí. Farem aquest curs al març, 15 i 16 de març, un cap de setmana, i la instructora serà la Mireia Tordera, la meva germana, que està certificada internacionalment per poder donar aquesta formació, i que ella destaca especialment per la seva sensibilitat, és molt fina, i per poder adaptar molt bé la part pedagògica i explicativa a les necessitats de cadascú. Espero que t'hi animis i tens tota la informació per aquí. Fins ara!